Hola, bon dia. Soc Xavier Àgueda, del Centre de Formació d'Adults Pere Calders, i anem a veure com aplicar efectes de fossa d'entrada i fossa de sortida en una pista d'àudio amb l'Audacity. Llavors, això de la fossa d'entrada i fossa de sortida, si us sona raro, és el del fade in, fade out, que diuen en anglès, que és de, si tenim una cançó que comenci fluixet i vagi pujant el volum de mica en mica, això seria el fade in, la fossa d'entrada, i que vagi baixant després en mica seria el fade out. L'exemple típic seria el Hey Jude dels Beatles, que dura una pila de minuts i els últims està fent na, cada vegada més fluixet. Llavors, és tan fàcil com seleccionar... Primer sentim aquesta cançó com és al principi. Comença por todo lo alto, ja no? Llavors, amb l'eina de selecció, selecciono una part del principi i només he d'anar a efecte i buscar, veiem com ho poso aquí, fossa d'obertura. Pam! Veieu que al principi l'ha baixat el volum a tope, o sigui, baixat el volum mínim, va creixent progressivament fins al punt en què s'acaba la selecció. Si li dono el play, va pujant progressivament. Però ja sabeu fer la fossa d'entrada. La fossa de sortida, exactament igual. Acaba així, acaba també amb el volum bastant alt. Llavors només he de seleccionar la part que vulgui que es vagi fluixant. Com més llarg sigui, més a poc anirà baixant. I com més curt, més brusc serà. Llavors selecciono, me'n vaig a efecte i busco fossa de tancament. Apa, i ja queda la punxeta aquesta. Li dono el play per veure com queda. És subtil perquè ho he fet bastant llarg, llavors va fluixant de mica en mica. Doncs ja sabeu fer fosses d'entrada i de sortida. Fade in, fade out. Fins la propera.